L'actualitat política ve condicionada aquest cap de setmana al voltant de les consultes sobre la independència que se celebraran demà a 166 municipis. Els partits, a remolc en aquest cas de la iniciativa ciutadana, viuen amb actituds molt diferents aquest test que avui ja s'ha fet a Sant Jaume de Frontanyà, el municipi més petit de Catalunya. Aquí dalt. Vinga. Aquí dalt també, va. D'aquí passa de model. S'ha votat. S'ha votat. Gràcies. Molta expectació a dins i també molta expectació a fora, sobretot quan ha votat l'alcalde de Sant Jaume de Frontanyà al migdia. Porque hoy, como pueden ustedes ver perfectamente, es una fiesta. Avui hi havia més forasters que gent del poble. És el segon municipi després d'Arenys de Munt en fer la consulta sobre la independència i la participació ha estat de les més altes mai vistes al poble. Han votat 19 dels 21 veïns censats, el 85%. La rectoria nova, Casa Blanca, Cal Eloi, Cal Sastre, Cal Roma. Més que cens, el que tenien era el llistat de les cases. L'alcalde i els que han volgut parlar, tots han animat a la participació i esperen que tot l'enrenou serveixi per alguna cosa. Segur que la que vindrà serà vinculant. I escolteu-me, no us espanteu, ànime'ns a tot, perquè em sembla que l'Estat ja veiem que se'ns acosta i cada vegada el tenim més a la vora. Serveixi per alguna cosa, no? Que no sigui només una recollida de signatures, sinó que sigui un esdeveniment que es tingui en compte a altres nivells. Molts no acceptaran aquestes coses, però mira, ho hem d'aguantar-ho. A Sant Jaume de Frontanyà han fet les votacions en un espai municipal, la biblioteca, i com que són pocs veïns, s'han permès el luxe de parar per dinar i tancar el col·legi abans d'hora, a les 6 de la tarda. Després de l'últim votant s'ha fet el recompte. 18 veïns han optat sí a la independència i un ha optat pel no. Demà la consulta arribarà a 166 municipis més. Montse Castany, TV3, Sant Jaume de Frontanyà. Joan Puigcercós, president d'Esquerra Republicana, ha acompanyat a votar l'alcalde de Sant Jaume de Frontanyà, Ramon Vilalta, amb el convenciment que el d'avui és un pas important. Perquè Catalunya sigui un país independent i pugui tenir la seva bandera presidint com qualsevol altra nació europea a la Unió Europea, a Brussel·les. De Sant Jaume de Frontanyà a Brussel·les. Des del Partit dels Socialistes s'apunta que les consultes sobre la independència poden ser utilitzades contra l'Estatut, la defensa del qual consideren prioritària. Per això, aquesta tarda han convocat els alcaldes socialistes de més de 40.000 habitants davant del Parlament. Estem convençuts que els que sempre estan en contra dels avanços de Catalunya en autogovern utilitzaran les consultes d'aquest fi de setmana en contra de l'Estatut de Catalunya i per això nosaltres creiem que no és convenient en aquests moments aquest procés. Iniciativa diu que respecta les consultes i que ha fet el que li correspon per garantir que tot funcioni correctament. Hem dit a aquells grups d'extrema dreta que es volien manifestar en paral·lel a les consultes sobiranistes que no. Per tant, també, jo crec que aquest ha estat el nostre compromís des del govern. En el si de Convergència i Unió, igual com entre els membres del tripartit, no hi ha plena coincidència a l'hora de posicionar-se sobre aquesta iniciativa popular. No és menor ni l'exaltació ni el menysteniment o l'anul·lació d'aquestes consultes. Una festa a la democràcia, una reafirmació de la nostra catalanitat i, en definitiva, esperar que la gent participi. El PP veu en la posició dels diversos partits una mostra de la seva radicalització. Creiem que el que està fent tant el Partit Socialista de Catalunya com Convergència i Unió és fomentar una espiral de referèndums independentistes que estan al marge de la llei. Per donar més fiabilitat al procés, una trentena d'observadors internacionals vetllaran demà pel correcte desenvolupament de les votacions. I nombrosos mitjans internacionals en segueixen avui i demà les consultes. El ressoig es nota avui mateix amb l'atenció que, per exemple, hi dedica el diari francès Le Monde. En l'edició d'aquesta tarda, el tema comparteix portada amb la cimera de Copenhaguen sota el titular «Els nacionalistes catalans organitzen un referèndum entre cometes». Hi dediquen un reportatge fet des de Vic on destaquen el vot que podran exercir els immigrants. També l'editorial titulat El mal català, on es diu que la Unió Europea permet contemplar actualment una ruptura sense violència i que la desintegració de l'antiga Unió Soviètica o de Iugoslàvia dona arguments als independentistes. I un altre mitjà de referència, com la BBC britànica, també situa el tema a portada en la seva edició a internet amb un reportatge també fet a Vic, on, entre altres, entrevisten el coordinador de les consultes a Osona, Alfons López Tena.
Un centenar de regidors de diferents municipis de totes les illes de Formentera, Eivissa, Mallorca i Menorca han constituït avui la Plataforma pel Dret a Decidir. El Partit Socialista de Mallorca i Esquerra Republicana de Catalunya i també formacions independents han donat suport a aquesta iniciativa. A partir d'ara, la plataforma promourà una campanya a favor de les consultes populars, entre altres iniciatives. S'afegeixen a una plataforma conjunta amb Catalunya i el País Valencià. Andreu Caballero, actual regidor de l'Ajuntament d'Inca, en serà el portaveu. Una mobilització organitzada per comissions obreres